diumenge matí, entornant a la messa, trobaré la burgesa che faja de complot, me così puriam fare, los obriers mangia trop. Me so dic, me dice dinti memes, que la prima vendrà, adiós pobra Violetas, treballarà cal bodró. La prima m'è tornada, nostre quante nostre mestre me volem partir, a París la gran mira no ren treballar. O mudi provencent, hauries pas mel coratge, hauries pas mel coratge de me quitar en plen treball, al renfort de l'obratge dintre aquell gran bastiment. Aquell gran pere que l'hem emprenyat.